Avui us porto el Touch Zero One, que és el primer rellotge connectat de Swatch, que és el principal fabricant de rellotges del món. Eh, és un rellotge connectat, un rellotge connectat relativament senzill comparat amb els de les marques de mòbils, perquè, per exemple, no tens notificacions de correus electrònics, ni de WhatsApp, ni de missatges, però el que sí que fa és, un, és el, bueno, part de les funcions pròpies d'un rellotge, que és dir-te l'hora, tenir fer-te de despertador i, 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 i incorporar un cronògraf, també té eh funcions de rellotge esportiu, concretament eh orientat per algun motiu que no conec a els eh, aficionats al vòlei platja, tant si jugues, perquè el que compta és la amb quantes esmaixades has fet, com els espectadors, encara que no juguis, el et mesura amb quina intensitat aplaudeixes i eh, durant quant de temps ho fas? Suposo que per comptar eh, si, és, si has estat prou actiu o prou, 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 prou animat a l'hora d'animar. Eh, penseu que costa 125, 125 euros, eh, veieu que les la, és una carcassa de plàstic doncs, de color taronja i una corretja de nylon doncs, bastant acolorida. La, la gràcia que té és que, com que és pel jugador de platja, doncs, que això es pot mullar, és submergible. Eh, Respecte a rellotges connectats d'altres marques, la durada de la bateria és important, no l'has de carregar cada dia, sinó que és un rellotge, per tant, porta una pila que li dura mesos. Li veig un inconvenient, i és que amb interiors no s'acaba de veure del tot bé la pantalla, però com que bàsicament és un rellotge per fer-lo servir amb exteriors, a l'exterior sí que està comprovat que sí que es veu. I a mi, francament, em sembla molt més maca l'aplicació de mòbil que existeix per Android, però també per iPhone, eh, amb, el, amb la qual consultes les dades de les passes que has donat i tot aquest tipus de coses, i que, per exemple, si tu mires les passes que has fet avui, si hi gires et dóna un historial molt més detallat del que... de la teva activitat física. És una primera entrada d'un gran fabricant de rellotges amb el món dels connectats. Crec que el seu gran atractiu és el preu. No sembla que s'hi posin gaire, pel fet d'haver-lo especialitzat en aquest tipus d'esport. Suposo que si els hi funciona també ho faran de manera més general.